Estem en Estació del Nord original. L'Estació del Nord original parava ahí. Val? Però quan de forma conscient se pren la decisió de que això té que ser el nou centre de la ciutat, se decidís retirar perquè també puguen entrar més trens i se'n vagin. El nostre ajuntament és l'annexió de diferents edificis, per això, per exemple, ahí veieu un tall que se veu claríssimament, val? Perquè l'Ajuntament fins i tot està adjuntada de l'antic edifici on per operar l'Església de la Sang. Val? Però quan parlem de la construcció de l'Ajuntament de València, l'Ajuntament se construís entre el 1905 i el 1950. I dius tu, collí, 45 anys ho varen fer tranquil·lament. Per què? Perquè se van anar fent moltes reformes perquè s'anaven anant annexionant aquests edificis. El principal és neoclàssic i el primer autor li diuen de cognom Carbonell, el primer arquitecte. Val? Però per a que es feu una idea, va ser en els anys 60 quan se va fer el famós balcó, que anteriorment no n'hi havia. I sí que podem dir que ha sigut un edifici o una part de la nostra història que s'ha anat fent pues, prou a trossos, perquè la nostra plaça de l'Ajuntament és així des dels anys 50. Anteriorment la plaça estava en altura. Sí. La plaça estava en altura. I baix estaven les flors. Això se va llevar, se va fer el plana, per a què? Pues, macletaes, turisme... Valorar aquest tipus de decisions és molt complicat. Ningú pot dir que se va fer bé, que se va fer malament, però bueno, jo crec que lo just, lo que sí que podem fer és recordar que no sempre va ser així. Perfecte? Es va direccionar.